El refugi del Moll de Costa de Tarragona ha estat aquest cap de setmana l'escenari de la segona marató del jazz. La música en directe ha sonat al llarg de dues jornades acompanyada d'una oferta gastronòmica i d'exposició del món del jazz. El que vol ser el punt de trobada dels músics i aficionats d'aquest gènere i la demarcació ha crescut enguany en nombre de participants, proposant més d'un centenar d'artistes en diferents formats, des de trios fins a big bands, a més de les jam sessions. L'oferta d'aquest 2019 ha permès duplicar l'assistència de públic en punts àlgids el dissabte al vespre i diumenge al matí. Pels organitzadors pesa més la qualitat que la quantitat, però volen fer de la marató un espai per compartir el jazz i trencar tòpics. Acercar la música del jazz a lo que es el pueblo. El concepto que del jazz se tiene es algo como muy lejano, elitista, quizás obsoleto y para nada. La música com a llenguatge universal per compartir una celebració, això vol ser la Marató del Jazz de Tarragona. Hi haurà tercera edició, una oportunitat més per captivar nous públics i fer-los pujar al vehicle de la música.